social i solidària. Intentaré fer-ho en 40-45 minuts, que ens quedi temps per fer debat. Abans de parlar de polítiques públiques d'economia solidària hauríem de posar-nos mínimament d'acord de què entenem per economia solidària, que a vegades en diem economia social. A mi m'agrada ajuntar els dos termes i dir economia social i solidària. Però en definitiva jo crec que una de les primeres coses des d'un punt de vista important a tenir present és que sempre el nom no fa la cosa. Per tant, igual que això insistiré en altres aspectes del que comentaré, jo dic economia social i solidària i el que tindria potser és economia social i cooperativa. És més o menys el mateix. Podríem començar adonant-nos-en, per dir-ho així, que tot i que evidentment vivim en un món en què l'economia dominant és l'economia que a mi m'agrada descriure com a capitalista, com a patriarcal i com a productivista, i això és el que governa avui dia el món i casa nostra, per descomptat, també és cert, i això és menys visible, també és cert que podríem dir que tal dia com avui a qualsevol país del món s'està havent-hi milers de persones que estan treballant en el sector primari, el secundari, el terciari, que estan consumint, que estan invertint o finançant, que estan gestionant béns econòmics i que estan fent això, estan fent economia sota lògiques, amb criteris que no són els propis ni de l'empresa ni de l'economia capitalistes. I això està passant, és poc visible, no surt a les portades dels diaris, tampoc surt normalment a les pàgines Salmó o d'alguns diaris d'economia, però això és així. Hi ha milers de persones que en aquests moments arreu del món estan fent economia sota lògiques que són lògiques democràtiques, que són lògiques igualitàries, que són lògiques sostenibles ecològicament i que són lògiques solidàries. I aquesta constel·lació, que ara aniré concretant més, que és una constel·lació, ja avanço, molt heterogènia, de pràctiques econòmiques, alguns en diem economia social i solidària. De tant en tant em valtré d'alguna diapositiva de PowerPoint, sobretot en els temes, però passarem una, si és com en surto, està pensant. Està pensant. No té gaire per pensar, perquè són 4 imatges les que he triat, però mira, ha pensat i s'ha cansat. Això abans ha sortit, Potser l'esquerra, sí. Acostuma a ser millor, no? Aviam, com ho obro això? Obre'm una altra aplicació? No. Poder demanar una altra aplicació. Jordi, help. LibreOffice imprès. Abans l'he obert, què he fet més? Que jo soc bastant desastre, temes informàtics, però abans l'hem obert bé, s'ha mogut alguna... Pensa, i després ja m'he cansat i s'ha tot... Mira, perdó. Ja està obert. Perdó, està obert. Un clàssic. Dèiem, doncs, aquesta constel·lació heterogènia d'iniciatives, de pràctiques, d'economia, que alguns en diem economia social i solidària, té una sèrie de característiques que jo intento explicar amb aquesta definició. L'economia social i solidària és el conjunt d'iniciatives, i m'agrada dir, primer de tot, fixeu-vos que dic iniciatives, no empreses, perquè dintre de l'economia solidària naturalment que hi ha empreses, però hi ha també iniciatives fins i tot informals que no estan ni legalitzades, si voleu dir-ho així, per tant utilitzo un terme més ampli, iniciatives, igual que no m'agrada dir econòmiques, perquè evidentment que estem parlant d'economia, per això és economia social i solidària, però ja diu el primer adjectiu, social, per tant són iniciatives que tenen un component social i solidari molt important, per tant prefereixo dir-ne socioeconòmiques, de tota mena, en el sentit que us he dit abans que són iniciatives de producció, en el sector primari, secundari, terciari, però també són iniciatives de comercialització o distribució, són iniciatives de consum, són iniciatives de finançament, són iniciatives a vegades de moneda, són iniciatives de distribució d'excedent econòmic, per tant, socioeconòmiques de tota mena, formals o informals, que us comentava fa un moment, moltes d'elles són empreses, altres són associacions sense ànim de lucre, altres són fins i tot iniciatives informals, normalment són col·lectives, naturalment, però també ens trobem a vegades iniciatives econòmiques que són individuals, que això sí compleixen
Es caracteritzen per 4 requisits, o pensen 4 requisits, o es caracteritzen per 4 elements. El primer, fonamental, és l'objectiu. L'objectiu és que són iniciatives econòmiques o socioeconòmiques que no pretenen el lucre. És a dir, ningú munta una iniciativa d'economia social i solidària per forrar-se, per dir-ho així. És a dir, l'objectiu és satisfer necessitats i aspiracions. Una necessitat pot ser un lloc de treball digne. Una altra necessitat pot ser un consum més econòmic o un consum socialment responsable. Una altra necessitat pot ser un habitatge, uns preus més econòmics, un habitatge en serveis comunitaris, un habitatge coparticipat, coconstruït per la mateixa propietat, necessitats educatives. Estem parlant de resolució de necessitats. Per tant, el lucre no té cabuda, o a vegades que en té cabuda és com a qüestió secundària. Normalment és un mitjà, el benefici econòmic, que acostuma a ser pràcticament reinvertit tot en la mateixa activitat. Moltes d'aquestes iniciatives, pel fet d'estar al mercat, que no ho estan totes, però moltes d'elles, evidentment que tenen un benefici econòmic, n'han de tenir per mantenir-se i moltes vegades per fer-se més grans i poder sobreviure. Però aquest benefici econòmic, més enllà de la percepció que va a les persones que hi treballen, per tenir un salari digne i unes condicions laborals bones, es reinverteix en la mateixa activitat. En qualsevol cas, l'objectiu és satisfer necessitats. Així com la primera característica parla del què pretén, quin és l'objectiu, la segona parla del com. I el com és, escolteu, estem parlant d'iniciatives que, òbviament, quan són col·lectives, és una iniciativa individual d'un productor, d'un pagès individual, doncs el que diré ara no té sentit, però com són col·lectives, doncs són iniciatives que es gestionen, la propietat també és col·lectiva i que es gestionen de manera democràtica. I què vol dir de manera democràtica? Doncs dedicarem ara a discutir les diferents versions de democràcia existents i desitjables, però podríem dir, per anar ràpid, que les principals decisions són preses per l'assemblea de persones sòcies o persones que formen part d'aquesta iniciativa i que si han de delegar, com moltes vegades passa, funcions, atribucions, etc., ho fan a través d'una elecció democràtica dels seus representants. Després, a partir d'aquí, hi haurà formes més intensives, més de democràcia directa, més de democràcia participativa, altres iniciatives més de democràcia representativa o delegativa. Tercera característica, la iniciativa, els objectius, els productes o serveis que moltes vegades genera, tot això està embolcallat, actua amb uns valors que considero que més o menys serien aquests, és a dir, potser me'n deixo algú, hi ha l'equitat, la solidaritat, la sostenibilitat, la participació, la inclusió i el compromís a la comunitat i que a més són iniciatives que tenen voluntat de canvi social, de transformació social, més o menys profunda, més o menys radical, però voluntat de millora social en el sentit de fer més reals aquests valors que acabo d'esmentar. I en quart lloc, que són iniciatives que són independents, que he posat respecte als poders públics, però hauria d'afegir a qualsevol poder privat, iniciatives autònomes, que això no vol dir que no puguin treballar juntament amb altres, però que són iniciatives independents. I aquí us he posat quatre exemples diferents d'iniciatives de casa nostra que són d'economia social i solidària, però així les considero, no es veuen gaire bé. La primera, bé, això és al Palau de la Música, hi ha una orquestra, és l'Orquestra Simfònica del Vallès. L'Orquestra Simfònica del Vallès és una societat laboral, que va néixer d'una associació d'amics de l'òpera de Sabadell. Bé, doncs és una empresa que potser l'única orquestra de músics i músiques que jo conegui, menys a casa nostra, que és propietat dels músics i les músiques. Que bo. Interessant, no? I que a més té tot un programa d'acció social, a vegades van a tocar a les presons, etc. La segona, la veritat és que no ho veig, jo no sé si volia posar aquí una assemblea de COP57, és possible, és que no ho veig, la veritat. Podria ser COP57, una cooperativa financera de serveis financers, que en aquests moments és propietat de més de 500 cooperatives, associacions, fundacions, moviments socials i persones individuals que també col·laboren i que serveix molt per finançar precisament tot això, iniciatives d'economia social i solidària. Seria el que podríem dir finances ètiques, que és una branca de l'economia social i solidària. Després veurem quines principals branques hi ha. La tercera, ens anem a Ciutat, a Palma de Mallorca, i és un cinema recuperat.
amb la crisi del 2008, doncs, entre els molts que pateixen la crisi, doncs hi ha també, ja ho sabeu, el sector cultural i concretament els cinemes. La principal cadena de cinemes a l'estat espanyol són el cinema Renoir, un director, és de propietat personal, i aquest senyor, aquest propietari, en moment de crisi de cinema, que a més ha pujat l'IVA, la competència de les televisions, ara de les sèries, etc., va tancant, com peces de dòmino, van caient molts Renoirs a molts llocs de l'estat espanyol. I un dels que cau és el Renoir Palma. Però a diferència d'altres jocs, doncs sorgeix un moviment espontani de cinèfils de ciutat que diuen no pot ser que ens tanqueu l'únic cinema una mica decent que hi ha a Palma, no pot ser. I aleshores el que fan és organitzar-se, fan assemblees i negocien amb el propietari i compren el cinema. Fent aportacions, que és una associació, que és l'associació Cine Ciutat, i compra el cinema. I aleshores passa a ser un cinema associatiu que remunta econòmicament, que com que no té beneficis, no s'ha de preocupar si és rendible o no, simplement si és viable i poden seguir funcionant, que té tant èxit que Pollença, si no recordo malament, els demana, escolta, perquè no munteu aquí un altre cinema, que s'especialitzen també a fer els diumenges matinals infantils, que fan un cicle de cinema bastant important especialitzat, han obert un restaurant al costat, funciona la programació, hi ha una comissió de programació oberta en què totes les sòcies i socis poden proposar cicles i pel·lícules per veure, i en fi, en aquest moment Cine Ciutat és un gran actor cultural de ciutat, d'acord? Doncs això també és economia solidària, naturalment. En aquest cas en fórmula associativa. I aquí tenim una cooperativa agrària, la cooperativa del safrà de les Garrigues. I per què l'he posada aquesta? L'he posada per dues raons. Primera, perquè les cooperatives agràries a casa nostra, la majoria tenen el valor de la perdurabilitat, és a dir, moltes cooperatives agràries, hi ha algunes que van començar a principis de segle i encara es mantenen, han passat per diverses generacions, però també és cert que pel seu propi funcionament i també per les regles del joc de la política agrària comuna, dels mercats globals i de l'agroindústria, moltes d'aquestes cooperatives han perdut bona part dels seus valors, és l'anàlisi que en faig jo. I d'altra banda són cooperatives que són molt masculines, és a dir, la majoria de membres del Consell Rector d'aquestes cooperatives són homes. Bé, és sorprenent que ara fa 3 o 4 anys sortís a les Garrigues una nova cooperativa agrària, és a dir, quan el sector del camp a casa nostra no representa ni el 2% de la població econòmicament activa, s'ha de tenir valor i coratge de tirar endavant a les Garrigues una nova cooperativa agrària on a més moltes de les seves fundadores són dones. És una cooperativa que intenta rescatar torna a sembrar un producte que havia estat molt valorat a la mitjana, que és el safrà. I a partir d'aquí construeixen també tot un, avui dia diríem, un relat cultural que fan la fira, el safrà, receptes en safrà, una ruta turística pel safrà. Bé, les Garrigues són les comarques més deprimides del país, per tant, evidentment, aquesta cooperativa també està, aquest compromís amb la comunitat, que podríem veure, per exemple, també clarament amb Cine Ciutat, també té la cooperativa agrària del safrà. Molt bé, són 4 exemples molt diferents, he intentat que fossin molt diferents, una orquestra en forma de societat laboral, una altra una cooperativa de serveis financers, de finances ètiques, l'altra una associació cultural cinematogràfica, una cooperativa agrària, que amb més o menys intensitat, naturalment, però jo crec que compleixen aquests 4 requisits, i per tant pertanyen al que alguns anomenem economia social i solidària. Escolta, jo tinc tendència a enrotllar-me molt. Em podeu aturar en qualsevol moment, d'acord? I preguntar-me coses, qüestionar... Sí? Continuem, un moment. Per tant, de què parlem quan parlem d'economia social i solidària? Doncs parlem de moltes coses, us ho deia al principi, és un univers molt heterogeni, on el nom no fa la cosa. Per tant, a mi m'agrada dir que parlem de cooperatives de tota mena, agràries, de treball, de serveis, de consum, d'ensenyament, d'habitatge, de crèdit, però que tampoc vol dir que totes les cooperatives que jurídicament ho són a la pràctica compleixin aquells requisits. Per tant, torno a dir, el nom no fa la cosa. És a dir, com es pot fer economia solidària? Doncs a través de cooperatives de tota mena,
a través d'associacions i fundacions que es dediquen al camp social, a través de societats laborals, es pot fer, però això no vol dir que totes les societats laborals ho siguin, es pot fer a través de botigues de comerç just, d'empreses d'inserció, estem parlant de finances ètiques, el que us comentava abans són iniciatives bàsicament col·lectives, però per exemple he posat aquí treball autònom responsable, per exemple, és a dir, un pagès, una pagesa que treballa a l'agricultura ecològica, que proveeix els grups de consum agroecològic de la comarca, que és soci de COP57 perquè ara ja ho pot ser encara que sigui individual. Bé, jurídicament, com que és una sola persona, aquesta persona no pot ser cooperativa, naturalment, i no pertanyeria a l'economia social. Bé, a la pràctica, que en sigui una o que en sigui dues, no és el que més determina. Per tant, podríem dir, hi ha una part de gent autònoma, enxarxada, social, que treballa de manera socialment responsable, que està complint aquests valors. Per tant, també la considero treball d'economia social i solidària, encara que la llei que existeix, que és una llei d'economia social, una llei de bases de l'estat espanyol, en aquest moment ho considera. Però també podem parlar de monedes comunitàries, podem parlar d'associacions que gestionen béns comuns, això ho veurem després, podem parlar de treball col·laboratiu a internet, de bancs de temps, de consum responsable i col·laboratiu, de confraries de pescadors. I aquí us he posat, per exemple, societats limitades democràtiques i responsables, perquè la mateixa lògica que abans us deia, que des del meu punt de vista, i un punt de vista compartit per altres persones, però no per tothom, doncs el nom no fa la cosa i per tant no tota cooperativa, no tota associació o fundació d'intervenció social o cultural, no tota societat laboral, no tota mutualitat compleix mínimament aquells principis que us he dit i per tant, des del meu punt de vista, no és economia social i solidària. Per aquesta mateixa lògica us he de dir que moltes vegades hi ha societats limitades, especialment societats anònimes, cosa que seria molt més complicat, societats privades, que a la pràctica són socialment responsables, estan implicades en la seva comunitat, ho gestionen al marc del que diguin els estatuts sota el principi d'una persona que treballa a un vot, per dir-ho així. És més, ens trobem moltes vegades que col·lectius de persones que van a una gestoria i que es volen fer cooperativa, per exemple, i que el gestor diu no et compliquis, que això de la cooperativa és molt complicat, vosaltres el que heu de fer és una SL. I les pobres persones diuen sí, clar, si us diu el gestor que hem de fer una SL, fem una SL. I després venen al moviment d'economia solidària, a la xarxa d'economia solidària, i diuen, escolta, és que nosaltres som SL, no som cooperatives, que volíem ser-ho, però nosaltres ens sentim identificats amb aquests principis. Doncs el nom no fa la cosa, per tant, d'alguna manera, si hem de restar algunes cooperatives, societats laborals, fundacions que no compleixen el principi, la mateixa lògica també hauríem de poder discernir i sumar societats limitades que formalment per uns estatuts són societats mercantils però que a la pràctica actuen amb aquests principis de democràcia, d'igualtat, de sostenibilitat, igual que persones que practiquen el treball autònom. De tal manera que es podríem imaginar que en aquests moments, i això ha quedat una mica distorsionat pel canvi de... però s'aguanta bastant, podríem imaginar que en aquests moments l'economia social i solidària, en el seu grau de desenvolupament, comença a tenir pràctiques, iniciatives consolidades i referents en cada un del que podríem anomenar en cada un de les fases del cicle econòmic convencional. És a dir, a mi m'agrada imaginar l'economia solidària com un arbre. Comencem per aquí. I per què com un arbre? I això té a veure amb el que després ja m'entraré més, que seria política pública, sobretot local, d'economia social i solidària. Per què? Perquè és un creixement orgànic. Des d'un ajuntament, des del meu punt de vista, s'ha d'ajudar l'economia social i solidària, però un arbre no l'ajudes si fas així. Un arbre l'ajudes com si el regues, si li dones uns nutrients, per tant, és un creixement orgànic. Creixement orgànic que depèn molt de la base, d'on estiguin les arrels. Per tant, jo aquí dic, l'arbre de l'economia social i solidària serà més esponerós com més trama social comunitària hi hagi. Un altre ram dels economistes parlaria de capital social o capital relacional, més o menys podria ser el mateix. És a dir, una societat com més organitzada estigui, com més associacions hi hagi, com la gent estigui més acostumada a fer coses en col·lectiu, doncs serà més fàcil que aquestes persones després, quan tinguin necessitats econòmiques, s'organitzin a les maneres de l'economia social i solidària.
I al contrari, una societat molt individualista, una societat on la gent no es coneix, perquè potser vius en una ciutat, treballes al costat, doncs el cap de setmana te'n vas a la Torreta que està a 200 quilòmetres i et diverteixes amb altres i vas completament a la teva, doncs quin projecte col·lectiu faràs si no coneixes en qui fer-lo i quines habilitats tens tu d'iniciativa, de capacitat, de treballar en equip per tirar endavant cap. Per tant, com tindrem més economia social i solidària? Com la trama social sigui més densa, més articulada, hi hagi més associacions, siguin corals o siguin associacions de veïns i veïnes, és igual, siguin agrupacions esportives o siguin moviments, grups de dones. Tot és vàlid en aquest sentit, perquè generen trama social comunitària i generen habilitats, empoderament a les persones que després utilitzaran per tirar endavant iniciatives d'economia social i solidària. Llavors, com tot arbre té un tronc, aquí no n'hi cabíem, però de fet volia posar 4 valors: democràcia, solidaritat, igualtat i sostenibilitat, són els valors troncals de l'economia social i solidària. Que aleshores podem imaginar, seguint el sentit de les busques de les agulles al rellotge, el cicle econòmic convencional on comença? Doncs comença en l'apropiació. L'apropiació què és? Doncs tenim uns recursos materials, energia primera, energia, i també tenim uns recursos de coneixement, uns actius de coneixement, intangibles que anomenem, en què la combinació d'això ens n'apropiem d'aquests recursos a través d'una iniciativa econòmica i l'apropiació de recursos materials més recursos de coneixement que tenim les persones, això generarà, a través d'un procés que alguns diuen de producció, a vegades més una transformació d'aquests recursos, generarà béns i serveis. Per tant, hi ha una primera fase d'apropiació. I en aquesta fase d'apropiació dels recursos o la gestió de recursos naturals o de coneixement tenim ja moltes iniciatives interessants d'economia solidària que tenen a veure amb la gestió comunitària dels recursos, amb el que anomenem els comuns, amb el que darrerament s'anomena el procomú, els commons, fins i tot utilitzant l'anglicisme. Per posar 2 exemples i intentaré anar molt ràpid. Un recurs de coneixement, la Viquipèdia. La Viquipèdia és un recurs de coneixement. La Viquipèdia és gratuïta, però no deixa de ser un recurs econòmic que permet construir altres productes i serveis. El seu correlat fins ara era l'Enciclopèdia Britànica. L'Enciclopèdia Britànica ha plegat, per desgràcia, diria jo, ha plegat. I ha plegat per la competència, en bona part, no volguda, però per la competència objectiva de Viquipèdia. Per què? Perquè Viquipèdia és gratuïta, número 1, perquè Viquipèdia renova contínuament, número 2, i perquè hi havia estudis, com un que va fer la revista Nature, que demostrava que no hi havia més errors a la Viquipèdia que a l'Enciclopèdia Britànica. Més aviat n'hi havia menys. I això jo crec que té molt a veure amb un concepte també que va molt vinculat a l'economia social i solidària, que és la intel·ligència col·lectiva. És a dir, dit ràpid. Segur que l'Enciclopèdia Britànica, com la nostra gran enciclopèdia, té la capacitat per demanar que les 100 entrades de microbiologia les facin els 5 principals experts o expertes en l'àmbit, en el tema. Segur que fan unes entrades fabuloses, però són 5. La Viquipèdia n'hi ha potser 300, que no són els tops del top, diguem-ne, són mitjanets, per dir-ho així, però és que un revisa l'entrada a l'altre i l'altre revisa, llavors al final, com que afortunadament aquests 5-7 ciències, per dir-ho així, també són humans, s'equivoquen, és normal, i la repassada contínua de moltes més gent fa que al final el producte tingui com a mínim la mateixa qualitat que tenia abans. Bé, doncs això és una forma que podem dir un treball col·laboratiu per internet, que genera un bé econòmic a través d'una producció entre iguals. Doncs bé, això és un comú i per tant això és economia solidària. I és un comú, en aquest cas, intangible, un recurs de coneixement. Però, per exemple, abans parlàvem del tema de municipalització, parlàvem del tema de l'aigua. Doncs bé, podem esmentar un comú de l'aigua que no és fet a través de la municipalització, que jo crec que moltes vegades és el recurs més bo per gestionar d'una manera solidària, equitativa, universal, un recurs estratègic com l'aigua, però tenim alguna excepció interessant que jo crec que convé conèixer i conservar. Olesa de Montserrat. Olesa de Montserrat, des de fa molts anys, l'Ajuntament d'Olesa ha donat la concessió de l'aigua al que avui dia és una cooperativa de consum, que fa molts anys, que és la Comunitat Minera Olesana. La Comunitat Minera Olesana és una cooperativa de consum que fa la captació i distribució de l'aigua a tot Olesa de Montserrat. Clar, socis i sòcies de la cooperativa de consum, 12.000 persones, però pràcticament tot el poble, totes les famílies en són, d'acord? Sense ànim de lucre, naturalment. Han aconseguit que l'aigua sigui un 30% més barata que la mitjana a Catalunya.
els beneficis que tenen es serveixen per modernitzar la recaptació d'aigües, per perforar nous pous i a més per activitats socials. Bé, això diguem-ne, és a l'administració? No, no és a l'administració, la titularitat sí, però la gestió és, diguem-ne, de l'economia solidària. Per mi és un bé públic, perquè hem d'obrir el concepte de públic. Públic no necessàriament és estatal. A vegades de coses estatals, la Renfe, que de públiques en tenen ben poques. Per tant, hi hauria tot un debat de dir què entenem per públic. I a vegades públic estatal, evidentment, tenen punts de connexió, però públic amb economia solidària també. Doncs bé, sense entrar en aquesta discussió que és llarga, però la comunitat minera olesana està gestionant com un comú l'aigua d'Olesa. Doncs bé, això és economia solidària. Bé, per anar ràpid, passaríem a la transformació de la producció. Bé, tenim milers d'empreses en forma cooperativa, en forma associativa, en forma, a vegades, de societat laboral, que es dediquen a qualsevol, pràcticament, no totes, però la majoria d'activitats econòmiques i que ho fan des de la propietat col·lectiva, des de la gestió democràtica, des del compromís social. Per tant, això que podem anomenar treball autogestionat. És a dir, és possible fer empreses que siguin democràtiques, col·lectives i socials? Tant que és possible, n'hi ha moltíssimes. Aquí hi ha gent que hem treballat o que treballem en empreses d'aquest tipus. Produïm béns i serveis que després comercialitzem. Hi ha, diguem-ne, la versió economia solidària, dintre de la comercialització o distribució de productes o serveis que hem produït, que hem transformat. Sí, el que podríem anomenar comercialització justa. Què és la comercialització justa? Doncs, per dir-ho ràpid, és la suma del comerç just, nord-sud, bàsicament, amb noves tendències de consum de proximitat, quilòmetre zero. Doncs tot això seria experiències de comercialització justes. Tenim entitats a casa nostra que es dediquen a la comercialització justa. Per exemple, s'acaba de constituir la Xarec. La Xarec és una xarxa de restauració, de restaurants i bars vinculats a casals, ateneus, que han constituït una cooperativa de serveis per comercialitzar-se i ajudar des de comprar en comú a fer actuacions culturals en comú. És un exemple de comercialització. I després de comercialitzar, què fem? Doncs hi ha el consum. I el consum, què és el consum? Doncs el consum, qui consumeix? Consumint tothom. Consumint les persones, naturalment, però també consumeixen les organitzacions, siguin d'economia solidària o siguin d'altres empreses, i també consumeixen les administracions. Per tant, d'alguna manera, tots i totes, quan estem consumint des de les persones individuals a les persones col·lectives o jurídiques, hem de veure si estem fent un consum responsable, conscient, crític, estalviador, no depredador, ecològic, o estem fent un consum que el que està fent al fons és afermar la roda infernal del sistema econòmic majoritari que tenim, que no és aquest, que és el capitalisme. Això vol dir que, per exemple, pràctiques de compra pública responsable per part d'ajuntaments, d'alguna manera entronquen en tot això. Estan fent un consum responsable que té a veure, moltes vegades, a comprar béns i serveis fabricats per empreses de l'economia social i solidària. Hi ha una part que no consumim directament, sinó que estalviem i que s'inverteix. Bé, és possible que hi hagi una inversió ètica, és possible que hi hagi finances ètiques, és possible que hi hagi banques ètiques. Doncs, com diuen que s'hi ha ver les ailes. Poques, però n'hi ha. Fins i tot a Europa hi ha la FEBEA, que és la Federació Europea de Banca Ètica Alternativa, que està composta per uns 25 bancs ètics. Què vol dir un banc ètic o una entitat de finances ètiques? Bàsicament vol dir que la gestió és democràtica, no ho fa un consell d'administració decidit pels propietaris del capital, sinó que es fa democràticament, a través d'assemblees, a través d'òrgans elegits democràticament per aquestes assemblees, i que, a més, el diner s'utilitza per finalitats socials. Llavors, aquí estem parlant de COP57, com hem dit abans, però també estem parlant de FIARE, també estem parlant en menor grau, però també és interessant Caixa d'Enginyers, i a Europa tenim molts altres exemples. Després de la inversió, hi ha una altra part d'excedent que va a les administracions públiques, a través dels impostos o a través d'altres administracions que fan transferències. Seria possible imaginar-se formes de gestionar aquest excedent col·lectiu que s'acostessin a aquests valors de l'economia social i solidària? Sí, per exemple, els pressupostos participatius. Si realment un municipi fa pressupostos participatius, però dels de debò, no com les versions betes que estan proliferant darrerament, doncs està fent una distribució participativa, solidària, equitativa dels excedents.
Però també hi ha fórmules, per exemple, entre grups cooperatius que fan fons de solidaritat mútua, que compensen problemes que tingui una cooperativa, és a dir, hi ha maneres de distribuir solidàriament l'excedent. I després, la saba que alimenta bona part de l'arbre, no tota, vulguem o no, la majoria de la nostra economia està monetaritzada, però tenim monedes que siguin alternatives a l'euro? Sí, tenim monedes socials. En aquests moments aquí tenen poca implantació. Una que podeu conèixer, no sé, sigui la Toruta. Us sona la Toruta? La Toruta és una moneda, l'Ajuntament, una moneda de Vilanova, perdó, impulsada per una sèrie d'una associació que la tira endavant. Vosaltres podeu anar a comprar una cinquantena, seixantena de botigues i d'empreses de l'economia solidària de Vilanova i la Geltrú i podeu pagar amb euros o amb torutes o normalment un percentatge de cada cosa. Aquí hi ha el troc. Hi ha el troc, doncs són monedes d'aquest tipus, d'acord? Hi ha altres jocs, com per exemple aquí més amunt, a l'estat francès, si anem a Toulouse a Llenguadoc, des de l'economia solidària i de l'Ajuntament fa anys que han impulsat el sol violet. I el sol violet és una moneda que serveix per comprar dintre iniciatives vinculades a l'economia solidària, a l'economia verda, i que formen part la cooperativa de crèdit local, el crèdit cooperatiu, més ben dit, l'Ajuntament de Toulouse, de Tolosa, de Llenguadoc, i el moviment d'economia social i solidària d'allà. Doncs és possible imaginar-se monedes d'aquest tipus si més no complementàries. Per tant, bona notícia, home, tenim coses a cada. Mala notícia, la part buida de l'ampolla, això encara és petit, no està prou articulat, caldria vertebrar-ho més, però d'alguna manera seria possible imaginar-nos a partir d'aquí que això realment pogués créixer més i vertebrar-se i crear, insisteixo, dic ben clarament, unes normes del joc que afavorissin això i no allò altre que tenim. Seria possible imaginar-se una economia postcapitalista que funcionés així? Jo crec que perfectament, però evidentment estem molt lluny i costarà molt d'aconseguir-ho. Dit això com a introducció, podríem dir, tot això què té a veure amb perquè em demanàveu polítiques públiques, sobretot a nivell local, què té a veure amb el desenvolupament local? Jo diria, a veure, moltes d'aquestes iniciatives, no totes, tenen a veure, millor que en el sentit que són iniciatives que surten de la mateixa gent, diguem-ne, d'un barri, d'un poble, d'una ciutat, són iniciatives que surten de preocupacions locals, és a dir, ningú muntarà una cooperativa que vindrà un senyor, és a dir, que ha de mirar de fora les oportunitats del negoci i jo viuré fora per muntar una cooperativa, que això evidentment no passa. La mateixa gent d'un territori, la que s'organitza i diu, escolta, anem a muntar una cooperativa perquè he detectat que hi ha aquesta necessitat o perquè jo tinc aquesta necessitat i per tant són iniciatives que neixen de problemes i necessitats locals que normalment utilitzen proveïdors també locals, no són franquícies, és a dir, no és allò que vas a comprar un lloc i que al cap d'un nanosegon, perquè a través de l'ordinador va ràpid, allò ja ha anat a la casa matriu, aquells diners, sinó que són coses que permeten una circulació més gran del diner, del flux monetari dintre la mateixa població. És més fàcil que es tingui el que en diem externalitats positives que no pas negatives. Per què? Perquè és gent que viu en el territori, que està implicada en el territori, és fàcil que hi doni suport. En canvi, és difícil imaginar-se que pugui tenir gaires externalitats negatives. Per exemple, un petit taller en forma de cooperativa, muntat per 3 persones que viuen al mateix barri. Si aquell taller molesta, si aquell taller contamina, serà més senzill anar allà i dir, escolta, Jaume, o escolta, Pepeta, ja heu vist el que passa, que estem farts de soroll, no sé què, que no passis una empresa muntada per, en aquest cas, un senyor de Barcelona, que es va buscar i reclama. Per tant, hi ha tota una sèrie de circumstàncies que fan que aquesta mena d'iniciatives siguin molt útils pel desenvolupament local. Però aquí hauríem de concretar més, també dir, escolta, és que també hi ha molts enfocaments de desenvolupament local. És a dir, per a quin tipus de desenvolupament local pot servir, entre moltes altres eines, no com a eina única, l'economia social i solidària. Perquè el desenvolupament local que està basat en la idea principal hem de treure inversions estrangeres, hem de fer que vinguin les multinacionals, i escolta, aquí ens carregarem tot això que hi ha aquí davant, ho aplanarem, farem sòl industrial, una zona franca, facilitarem el transport, el que sigui, els donarem exempcions fiscals perquè no paguin res, perquè s'instal·lin. Evidentment això no quadra en l'economia social i solidària. Per tant, hem de parlar d'un determinat enfocament de desenvolupament local, que per dir-ho ràpid, també quan diem ràpides les coses tenen una part de simplista,
intentant ser ràpids i, escolta, en comptes d'allò, en comptes de l'obsessió per fer allò gran, del gegantisme, allò suficient. És a dir, les coses, cada cosa té una mira òptima. Hi ha coses que calen que siguin grans, hi ha moltes altres que no caldria, que poden ser petites o mitjanes. Busquem la mira suficient, perquè la dimensió és un factor crític en més d'un sentit. Enfront d'allò global, allò local, o construïm allò global a partir d'allò local, no al revés, que ens vinguin de fora a dir com hem de gestionar la nostra economia. A partir d'un desenvolupament que sigui especialitzat, escolta, anem a especialitzar la comarca en tal cosa, la població, un desenvolupament divers. El nostre país pateix de dos monocultius, el turisme i el totxo, ja ho sabem bé, potser la Garrotxa dintre de tot, i clar, jo vinc de fora i vosaltres segur que en trobaríeu 1001 pegues al que diré, que segur que són bones, però vist des de fora podríem dir, home, potser la Garrotxa dintre de Catalunya és de les comarques encara més equilibrades. Deixo ja en lloc que jo vinc de Santa Coloma de Gramenet, us puc dir que en fi, allò encara està més desequilibrat que això. Allà sí que és divers. Penso que això ho podeu veure, que entre Olot i Santa Coloma de Gramenet hi ha una mica més equilibri aquí. Comparant segur, però els últims anys s'han augmentat. Ja, per les coses que m'has explicat per un cotxe encara més. Bé, enfront d'un desenvolupament que és excloent, que en el fons exclou com a mínim un terç de la població, com a mínim, un desenvolupament que és més inclusiu, perquè l'economia social i solidària potencia la inclusió de tothom en els projectes, perquè posen al centre la persona i la vida, no pas el capital. Enfront d'una idea de creixement, una idea més orgànica de desenvolupar-se, que no vol dir necessàriament créixer, vol dir tenir altres capacitats, moltes vegades. Enfront de la idea de competició, que sortia abans, una idea de cooperació. Enfront d'imaginar-te que el territori és un mer suport a l'activitat econòmica, convertir el territori en un agent, hi ha un patrimoni, hi ha unes capacitats que es poden convertir en economia. Per tant, no és una cosa inerta, morta, sobre la qual jo planto i poso qualsevol cosa, no és això. Per tant, estem parlant d'un desenvolupament, per dir molt ràpid, és un desenvolupament comunitari, més autocentrat, més integral i endogen. Què vol dir comunitari? Que la població, la ciutadania, no és l'objecte, no és la desenvolupada, en tot cas és l'objecte i subjecte, el protagonista d'aquest desenvolupament. I això entronca en corrents de desenvolupament humà, local, que és un enfocament propi del desenvolupament local, específic, que ho defineix com a procés col·lectiu que emprenen els ciutadans i les ciutadanes d'un territori local per millorar les seves oportunitats, capacitats i condicions de vida en un marc de respecte pels drets humans i la sostenibilitat. Bé, aquest tipus d'enfocaments de desenvolupament local, l'economia social i solidària entenc que hi pot tenir un bon paper. En altres menes de desenvolupament probablement no. Un desenvolupament que també ha de ser més autocentrat, l'autosuficiència és impossible i probablement tampoc és desitjable, però nivells d'autosuficiència importants en temes claus com l'alimentació, com l'energia o les telecomunicacions són importants, doncs bé, un desenvolupament que prioritzi més la satisfacció de les necessitats locals amb recursos locals. Per tant, anar reduint dependències. Un desenvolupament que és més integral, perquè naturalment que estem parlant de generar renda, però també estem parlant que l'economia social i solidària, precisament perquè són iniciatives socioeconòmiques, socio també, no solament genera renda i la distribueix millor, és encara més important, o tan important, sinó que a més genera vincles, genera coneixement, genera apoderament de la ciutadania, de la gent que participa, no solament tema diner. I després que és un desenvolupament bàsicament endogen, és a dir, que aprofita els recursos locals, tant els tangibles com els intangibles. L'organització, la creativitat, la innovació de la gent, la intel·ligència col·lectiva que comentàvem abans. I des d'aquest punt de vista, per anar concretant més, jo crec que hauríem de parlar de tot aquest tipus de polítiques públiques, és a dir, no tenim temps, podríem fer una anàlisi i jo diria que comencem a estar dintre la tercera generació de polítiques públiques d'economia social i solidària. N'hi ha hagut dues abans i ara potser és una que comença a tenir present, no tots, com que ara la majoria d'aquests factors més o menys rellevants. És a dir, d'una banda tindríem polítiques normatives, perquè és evident que el marc legal i el marc fiscal determinen molt la vida de les persones, la vida de les corporacions locals i la vida de l'economia social i solidària. Les lleis que vinculen l'economia social i solidària no són neutres, afavoreixen un determinat tipus de cooperatives, un determinat tipus de societats laborals o d'associació de fundació o unes altres. Per tant,
el marc legal i el marc fiscal, ara ja entraré una mica més en el cas dels ajuntaments, és important. Polítiques que jo anomeno de fertilització. Potser la paraula no l'acaba de trobar encara, però bé, segueixo la metàfora de l'arbre. I dic, en el fons, torno un momentet, la política pública, des del meu punt de vista, més important, perquè és a llarg termini, és això d'aquí baix. És a dir, perquè tu la mesura que vagis articulant la societat, la vagis organitzant, vagis fent que la gent s'empoderi, que es conegui, que faci coses juntes, no t'amoïnis, per dir-ho així, perquè has de facilitar les coses, però per dir-ho pel broc gros, doncs saps que aquestes persones, quan necessitin tirar endavant un projecte en forma d'economia solidària, el tiraran endavant, perquè tenen el coneixement, coneixen la gent, coneixen la realitat i saben com fer-ho. En canvi, si dediques només a afavorir tot això altre, però això no ho regues o això no hi tires vapor orgànic, doncs no sortirà. Per tant, jo crec que això no tenim temps. Si féssim comparatives de municipis on hi ha més economia solidària, menys, jo crec que aquest seria un factor que podríem descobrir, el que passa en un lloc, el que passa en un altre. Per tant, de moment, mentre si em proposeu un altre nom, d'acord, però mentre no trobem un altre nom, polítiques de fertilització. Què vol dir? Vol dir localització econòmica, és a dir, tot el que puguem localitzar dintre del propi territori, sigui la comarca, en alguns casos sigui dins del mateix municipi, depèn de la grandària, tot això afavorirà oportunitats per a les empreses d'economia social i solidària, clarament, que parteixen del nivell local i que moltes vegades, no sempre, a vegades surten d'aquest nivell local i està molt bé, però moltes vegades s'hi queden. Per tant, localització econòmica, empoderament personal, tot el que sigui, doncs això, fer processos de participació ciutadana que realment mereixin aquest nom, i que fer que la gent s'organitzi, que la gent gestioni, etc., estarà ajudant a llarg termini a impulsar l'economia social i solidària. Igual que el foment de l'associacionisme o l'educació cooperativa, és a dir, explicar l'economia solidària en tot el cicle educatiu. Són coses a llarg termini però importants de fer. Després hi hauria les polítiques, diria, més clàssiques, però que no vol dir que no siguin importants des del meu punt de vista. Més clàssiques vol dir que potser són de les primeres que es van començar, que són les polítiques que jo anomeno d'impuls. Aquí també s'ha de dir, abans d'entrar en les polítiques, fer una consideració més general que m'oblidava, i és que fins ara, fins fa poc, almenys en aquestes primeres generacions, no aquesta, de polítiques públiques d'economia solidària, bàsicament el que els poders públics, començant per la Unió Europea i acabant pels ajuntaments, totes les diferents cadenes d'administracions, s'ha pretès, si s'ha donat a tot això, ha estat una funció bàsicament pal·liativa. És a dir, el legislador, per dir-ho així, l'operador polític, el que majoritàriament, naturalment per això hi ha excepcions, majoritàriament pensa és l'economia és la que és l'economia de mercat, les grans empreses, el creixement, el PIB, una empresa no pot funcionar democràticament, això no s'ha vist, això és impossible, no és eficient, i per tant, ja deixant de banda tots els interessos dels lobbies que pugui tenir, fins i tot ja li surt a l'operador o al legislador i dir, escolta, en el fons, les cooperatives, unitats laborals, associacions que gestionen serveis socials, monedes socials, de què m'estàs parlant? De què m'estàs parlant? Per tant, vol dir que fins ara les polítiques públiques han estat polítiques molt acotades a utilitzar algunes eines valuosíssimes, però no les úniques, d'economia social i solidària, sobretot per generar ocupació. És a dir, sobretot en moments per fer-lo, fer que l'economia o les cooperatives de treball i les societats laborals servissin com a instrument contracíclic en moments que puja molt l'atur per la crisi econòmica, doncs mira, escolta, si podem donar facilitats perquè aquestes persones facin una cooperativa, que tinguin endavant, sigui com sigui, i després la majoria, al cap de 5 anys, ja no existeixen, però és igual, jo surto conforme el meu departament, la Direcció General, ha generat en aquests 4 anys 500 noves entitats, no sé què, i un reduït, doncs fantàstic. Això, que jo entenc que s'ha de seguir fent, però més ben fet, és només una part del que, al meu entendre, s'ha de seguir fent, perquè és una part només de l'economia social i solidària. No solament cal potenciar les cooperatives de treball o les societats laborals, també cal potenciar el consum responsable, també cal potenciar les monedes comunitàries, també cal potenciar les finances ètiques, i política pública de potenciar les finances ètiques, fins ara, fins fa 2 anys, en aquest país no se l'havia fet. És ara que se'n comença a fer, afortunadament, des de les últimes municipals, amb l'anomenat nou municipalisme. Per tant,
qualsevol d'aquestes polítiques, això hauria de ser una prèvia, és a dir, no solament ha de tenir al cap potenciar els temes d'ocupació, de cooperativa de treball i societat laboral. Això és imprescindible seguir-ho fent, al meu entendre, millorar. Però a més has d'obrir, has de deixar el zoom i posar el gran angular i veure que aquí has de potenciar moltes altres coses que a més són sinèrgiques entre elles. Bé, doncs, fet aquest aclariment, polítiques d'impuls, per anar ràpid, què tindríem? Tindríem polítiques de sensibilització, i aquí n'hi ha genèriques i n'hi ha específiques, és a dir, anem a fer unes jornades, ara no posaré d'autoocupació cooperativa, unes jornades de consum responsable a la població, perquè veig la necessitat de no basar-se en les 3B, del bueno, bonito, barato, sinó de veure aquest producte, qui l'ha fet, en quines condicions laborals, en quines condicions ambientals, a qui s'han donat els seus diners, si podria, en comptes de comprar-lo, utilitzar altres mecanismes, compartir, de segona mà, etc. Això podria ser una jornada de sensibilització general. I després s'han d'arribar a públics específics. Pensem en gestories, s'ha d'arribar a gestories, se'ls ha d'explicar que fer una cooperativa no cal tenir un màster tret d'on sigui per fer una cooperativa. Bastant senzill, l'única cosa és que s'han de posar les piles i aprendre una mica a fer la seva feina. Doncs prescriptors, mitjans de comunicació locals, gestories, gent jove, persones aturades, tota una sèrie de sectors als quals s'han de fer polítiques de sensibilització. Després, polítiques de suport a la creació d'iniciatives, per tant, vol dir projectes o iniciatives d'acompanyament, iniciatives d'assessorament, de cessió d'espais, quants espais buits sense utilitzar, moltes vegades fins i tot públics hi ha a la nostra ciutat, a les nostres ciutats, als nostres barris. Doncs podrien ser llavors ferments de nous projectes econòmics d'economia social i solidària. De suport a la consolidació, perquè moltes vegades si han d'anar aquests projectes no és flor d'un dia, sinó de creixement orgànic, l'arbre triga a créixer, per tant, ajudar a aquest projecte els primers anys tenir endavant, que conegui altres realitats en les quals cooperar, perquè probablement aquesta iniciativa que neix feble, que neix sola, té molt més fàcil la seva viabilitat si s'ajunta amb altres entitats, i una cosa que podria semblar tan senzilla, a vegades tots tenim les orelles i les oïdes i la vista molt ficant al nostre projecte, potser no coneixem que el poble al costat té una altra iniciativa molt interessant a la qual podríem coordinar-nos i per tant ser més fortes les dues iniciatives. I després el que anomeno projectes emblemàtics. Projectes emblemàtics què vol dir? Que moltes vegades a les polítiques públiques d'economia solidària, com en altres casos, és important primer enviar un missatge a la població i a partir d'ara es prenem l'economia solidària d'una manera seriosa i també de fer de catalitzador de diferents iniciatives. Per exemple, aquí a la Garrotxa, Mieres. Mieres perquè és famosa, Mieres. Famosa per la fira d'intercanvi, que fa més de 10 anys que fan. Bé, això és economia solidària. Bé, han construït, probablement d'una manera sense pretendre-ho, però és un projecte emblemàtic. Quin seria el projecte emblemàtic d'economia solidària a Olot? No en tinc ni idea, però segur que se'n pot trobar un. Santa Coloma de Farners, salvant les distàncies, doncs vam dir economia solidària, van començar una colla de gent jove reunits en un bar, dient que les festes majors, la festa major era un rotllo que volien fer allà potenciar la ratafia, perquè van així, i la festa de la ratafia en aquests moments s'ha convertit en una qüestió que no estic dient que tingui a veure l'economia solidària directament, però s'ha convertit en un projecte emblemàtic de Santa Coloma que ha regenerat part de l'economia, productors de ratafia, la festa de la ratafia, concursos, no sé què. Han trobat, a vegades, mig de casualitat, mig aquesta acció oportunista i alhora premeditada, han trobat una cosa que els identifica, que els dona activitat econòmica. Doncs bé, això també és l'economia solidària, es fa. Quan parlo de Toulouse o de Toulouse la Llengua d'Or i dic el Sol Violet, doncs el Sol Violet és un projecte emblemàtic d'economia solidària de Toulouse. Segur que n'hi ha 300 més superinteressants, però jo des de fora conec el Sol Violet. El Sol Violet és la carta de presentació. Si vaig a Bristol, doncs tindran el Bristol Pound, que també és una altra moneda d'aquest tipus i que fa que Bristol, després a Londres, sigui la ciutat que més visites, que més mires al Google i que quan vas allà t'endús un bitllet del Bristol Pound i que sigui per record. I això a l'Ajuntament li va superbé. I després hi ha les polítiques d'ús. Les polítiques d'ús seria una mica invertir el joc, és a dir, les polítiques d'impuls seria, d'alguna manera, què podem fer des dels ajuntaments per l'economia social i solidària, que al fons ho estem fent per la població, naturalment, i aquí invertiria la pregunta, d'alguna manera, seria què pot fer l'economia social i solidària per nosaltres? En el fons s'ajunten, però és una altra manera de fer la pregunta que ens genera maneres de mirar les coses diferents, i aquí hauria de dir, doncs,
Primer, ocupació, naturalment, hi ha tota una sèrie d'eines que ens serveixen per generar ocupació des de l'economia social i solidària, cooperatives de treball, notablement, però també habitatge. Quan pensem en els problemes que hi ha d'habitatge als nostres municipis, doncs aquí hem de tenir present les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús, que estan proliferant, tenir present la masoveria urbana, experiències de cohabitatge sènior. Per tant, doncs, què vinc a dir amb això? Que la política pública d'economia social i solidària no es pot fer només des de promoció econòmica, s'ha de seguir fent des de promoció econòmica, però s'ha de fer des d'habitatge, igual que s'ha de fer des d'alimentació. Navàs, per exemple, quin ha estat el projecte emblemàtic de Navàs, l'Ajuntament de Navàs? Doncs Navàs S.A., però S.A. no és societat anònima, és sobirania alimentària. Han construït tota una sèrie de projectes de sobirania alimentària, de recuperar espais al poble per fer-hi horts, de reconvertir l'alimentació del menjador escolar, de la residència, de parlar amb pagesos de terres que no treballen per recuperar-les. Bé, doncs, es pot fer economia solidària des de l'alimentació? Doncs clar, s'ha de fer també. Qui diu habitatge, qui diu alimentació. Abans, per exemple, no m'estec més, parlàvem del tema de la municipalització, serveis socials. Bé, doncs hi ha experiències d'economia social i solidària interessants en serveis socials, doncs a part de les clàssiques que a Berni n'hi ha, de molta col·laboració, que potser diem aquí público-privada, i hauríem de començar a dir público-cooperativa, que és bastant diferent, perquè la público-privada, la major part dels casos, acaba sent una gran empresa, una multinacional, una empresa del BOE, que acaba capturant, com explicava en Lluís, bona part del pressupost municipal. Penseu que hi ha ajuntaments que dediquen més del 50% del seu pressupost a externalitzacions d'empreses d'aquest tipus, per tant, poca broma, però en comptes de parlar d'això, hem de parlar de col·laboració público-comunitària o cooperativa i fins i tot imaginar-nos noves maneres que altres llocs, com per exemple França o Itàlia, existeixen i que aquí tot just estan arribant. Per exemple, Arbúcies. Doncs Arbúcies està a punt de sortir la primera cooperativa de serveis públics mixta de Catalunya. I ho estan treballant amb el col·lectiu Ronda, l'Ajuntament d'Arbúcies. L'Ajuntament d'Arbúcies, fins ara, el servei d'atenció domiciliària el contractava amb una cooperativa de Girona, si no recordo malament. Doncs bé, el que està fent és amb les treballadores del servei d'atenció domiciliària més amb un centre de dia que estan a punt d'obrir o que acaben d'obrir, doncs està creant una cooperativa mixta que serà propietat d'aquí la cooperativa, de l'Ajuntament més de les treballadores. Per tant, això és públic o és privat? És cooperatiu o és de l'administració? Bé, és un híbrid. Bé, això a França, les societats cooperatives d'interès col·lectiu, així. Molts serveis educatius, culturals, socials, es gestionen així, amb cooperatives multigovernança que són propietat d'aquí, de les persones que treballen, d'associacions o d'usuàries interessades en l'objecte de l'activitat i d'ajuntaments o departaments regionals, fins i tot. Doncs això, a vegades agafes el millor de la municipalització, dit així, de l'administració, i agafes el millor de l'economia social i solidària i fas un híbrid. Doncs, en aquests moments l'economia solidària és un gran laboratori d'innovació social. Estan sorgint moltes coses que fa 10 anys i tot això no us hauria pogut explicar. Doncs bé, perquè no existien. Aleshores, polítiques d'usos també, naturalment, en serveis socials. Al costat, a l'altra banda, teniu GURB. Doncs GURB, doncs bé, allà és el naixement de Wifinet. Wifinet és un comú. Si no, GURB no tindria en aquests moments, la gent no tindria internet. Doncs hem organitzat, hem creat una xarxa comunitària, sense fils, de banda ampla. Doncs això és economia social i solidària, una política de telecomunicacions a GURB que passa per l'economia social i solidària. I podríem parlar, estem a prop de Girona, podríem parlar de Salt. Doncs bé, la Coma Cross, el principal equipament de Salt, és gestionat comunitàriament, per fi, per part de les entitats i augmentar la seva diversitat corresponent també a la diversitat de Salt. Bé, doncs, això també és economia social i solidària. Per tant, són polítiques d'ús. I acabo, polítiques de coneixement, i aquí tindríem d'una banda important. Què s'ha de fer abans de començar qualsevol política d'economia solidària en un territori? Doncs primer conèixer què hi ha, i anar a presentar-te el que hi ha, dir, hola, bon dia, soc de l'Ajuntament, volíem saber què feu, perquè potser no ho sabem prou, i què necessiteu. És a dir, les polítiques s'han de coproduir, no es poden fer des del despatx. Per tant, primera cosa, detectar i conèixer les iniciatives que hi ha, el que necessiten, quins són les seves característiques.
visibilitzar-ho, aquí tenim per exemple instruments interessants com el PAM-A-PAM, que no sé si us sona, el PAM-A-PAM és un mapa que tira endavant el CETEM i la xarxa d'economia solidària de visualització en el territori del consum responsable i de l'economia solidària, que encara és una cosa que es va muntant a poc, perquè depèn molt de la col·laboració d'ajuntaments i sobretot de ciutadania. En fi, hi ha polítiques de recerca, però que potser en el nivell local no són importants, d'avaluació de la mateixa política pública d'economia social i solidària, temes d'avaluació d'impacte, que en aquest aspecte hi ha d'altres que de fet les administracions s'hi haurien de començar a posar. I m'he deixat potser abans parlar de les polítiques normatives. El marc legal i el marc fiscal afecten poc als nostres municipis, però sí que afecta una mica, és a dir, tot el que sigui compra pública responsable, fer una bona guia de clàusules socials, com s'estan fent aquests últims anys, que afavoreixi, no tant diria jo, que tampoc és factible legalment, tret d'alguns casos, que l'empresa jurídicament sigui d'economia social i solidària, sigui una cooperativa, no, que compleixi aquells requisits, aquelles característiques, aquells valors, i no us amoïnem, que la majoria que ho compleixin seran, si ho controlem després, seran d'economia social i solidària. Per tant, clàusules socials, clàusules laborals, clàusules mediambientals en els plecs de licitacions ben controlades després, doncs això, evidentment, és una política normativa que ajuda a fer créixer l'economia social i solidària, com ho és plantejar-se bonificacions o exempcions a l'IBI de projectes d'economia solidària que comencin. Per tant, hi ha poc marge, perquè ens ve determinat, sobretot per l'estat espanyol, però hi ha marge també per fer-ho. En definitiva, serien moltes polítiques públiques, i acabo amb això molt ràpid. Està vist que m'agraden els arbres, a més no es veu gaire i ha canviat, s'ha desconfigurat. Algunes idees claus d'una política pública d'economia social i solidària. Primer, visió àmplia dels recursos. És a dir, els recursos són tant els diners que tenim, òbviament, això ens determina molt des dels ajuntaments, és natural, però els recursos també és la gent que tenim als ajuntaments treballant, les persones tècniques, que a vegades no estan prou valorades i no tenen prou autonomia, i és sobretot la ciutat. La ciutat té molt més recursos ocults que no veiem, l'organització de la gent, l'energia de la gent, la capacitat col·lectiva, aquest territori vist com un agent o com metres quadrats on pots fer el que sigui. Una altra idea important, em sembla, que no es veu gaire bé, el nostre objectiu és resoldre necessitats. Per tant, l'objectiu d'una política pública local d'economia social i solidària no és només crear ocupació. Si us centrem només en promoció econòmica, això perdem bona part del seu potencial. La promoció econòmica està a altres llocs. Per tant, l'objectiu és resoldre necessitats. Això què vol dir? Doncs vol dir que a vegades dintre l'economia social i solidària, no ha donat temps d'explicar-vos-ho, però distingim dues branques. Hi ha una branca que és la punta de l'iceberg, de l'iceberg, que és la que veiem, que és la branca socioempresarial. Són les entitats constituïdes en forma cooperativa, sigui de treball, sigui de serveis, sigui de consum, forma de societat laboral, en forma d'associació i fundació que treballa al camp social. Això seria la punta de l'iceberg. I això és imprescindible de potenciar-ho, naturalment. Però tampoc podem veure la part emergida de l'iceberg, que moltes vegades tu passes de la part emergida a la part, surts fora, a vegades no. Què estic dient això? Estic dient que bancs de temps, grups de criança compartida, monedes locals, grups de consum agroecològic, biblioteques d'eines, hi ha tota una sèrie de noves iniciatives que han anat sorgint aquests temps, que moltes vegades tenen la forma purament associativa, que parteixen de l'activisme, de la voluntariat, que això també ajuda a resoldre necessitats. Hi ha ajuntaments, com per exemple l'Ajuntament de Santa Margarida dels Monjos, en què amb aquesta crisi hi havia centenars de persones que treballaven, que vivien a Santa Margarida dels Monjos, que es van quedar amb algunes indústries auxiliars de l'automòbil que es van quedar en la crisi a l'atur, i sobretot la política pública d'economia solidària que fa l'Ajuntament de Santa Maria dels Monjos no és tan socioempresarial, perquè a més són persones de més de 50 anys, on serà difícil, si no transformem molt les normes del joc, no ens dona temps, diguem-ne, que puguin tornar a treballar, però en canvi s'ha dedicat a impulsar moltes iniciatives sociocomunitàries d'economia solidària. Per tant, l'objectiu d'un ajuntament no és només pensar en la branca socioempresarial, que també, sinó també pensar que hi ha necessitats que es poden resoldre ajudant a la gent que s'organitzi col·lectivament en formes d'economia solidària que no són específicament empresa, però que també són importants. Per tant, resoldre necessitats, visió àmplia dels recursos, naturalment coproducció de les polítiques públiques, i això
que ara dic per l'economia solidària, penso que és clar que s'hauria d'aplicar en qualsevol sector, és a dir, tu no pots produir la política pública d'algú sense comptar amb aquest algú. Per tant, estem parlant de coproducció. Jo diria coproducció i cogestió i coavaluació d'aquesta política pública. Projectes integrals, és a dir, són projectes que moltes vegades generen ocupació, però que també han de generar comunitat, han de generar xarxa, han de generar cultura, han de generar més coses. Pensar en projectes tractors, projectes que serveixen, aquests projectes emblemàtics, que deia abans, que també traccionen altres iniciatives. Projectes transversals, en el sentit que us deia abans, que no es pot fer només economia solidària des de promoció econòmica, s'ha de fer des d'esports, s'ha de fer des d'habitatge, s'ha de fer des de cultura, s'ha de fer des de serveis socials. I això també requereix moltes vegades formes de treballar diferents per part dels ajuntaments, que això en un ajuntament gran és més complicat, però en un ajuntament petit és més senzill. Per exemple, l'Ajuntament de Manlleu. L'Ajuntament de Manlleu té un espai com ara aquest, que ja ha estat, tota l'àrea, tots els serveis vinculats a persones. És a dir, té allà les persones d'esports, i aquí les persones de serveis socials, i aquí les persones de cultura, de tal manera que allà surten molts projectes compartits, molts de projectes d'economia solidària, perquè potser resulta que el tècnic d'esports no sabia que aquell projecte que estava fent, amb una mica de canvi, podia servir també per tot això. Ara, si en canvi un està aquí i l'altre està allà, doncs clar, en regnes de taifes encara és més complicat que una política pública que ha de ser integral, si no la fa un instrument que també ho és, doncs això genera molts problemes. I estratègia relacional, naturalment, és una estratègia de compartir amb el sector el que s'ha de fer, per tant, cal crear taules d'economia social i solidària en els municipis, on participin les entitats, que no sigui una taula d'aquelles per reunir-nos dos cops l'any i acabar decidint sempre el polític de torn, sinó que realment tinguin capacitat decisòria, i potser per acabar, i acabo amb això, no m'enrotllo més, doncs tot això, seguint l'idea que us deia abans, és molt recent, és a dir, aquestes coses s'estan començant a posar en marxa a casa nostra, altres llocs no, per exemple a França jo crec que ens porta 10-15 anys, el Quebec també, Itàlia potser també, però a casa nostra tot això és molt recent. Per tant, encara, suposant que algun dia en puguem tenir, encara no tenim un itinerari, un ABC, primer de tot un ajuntament ha de fer això, després fa allò altre, això, receptes, diria que no existeixen mai, però encara ara, en això, menys. Per tant, vol dir que hem de partir molt de les intuïcions, de l'acció, del coneixement d'altres experiències, per passar a l'acció, provar, fer proves pilot i a partir d'aquí veure si allò funciona o no funciona, si funciona ho sistematitzem. En aquest sentit, crec que és important també, i acabo amb això, el poder compartir amb altres municipis. Des de fa un any i una mica més, s'ha creat a Catalunya la xarxa de municipis per l'economia social i solidària. Sabadell en forma part, és un dels ajuntaments que ho va impulsar. De la demarcació de Girona tenim Mieres, tenim Girona, tenim Palafrugell. Doncs bé, la xarxa de municipis d'economia per l'economia social i solidària, que agafa municipis, que ja ho veieu pel que he dit, són de colors polítics diversos, agafa Santa Coloma de Gramenet, on visc jo, és una bona eina de moment per compartir política pública, perquè tots plegats anem una mica a les palpentes i és molt interessant compartir-lo i partir això de les intuïcions, del coneixement compartit que anem fent per anar construint sistemes, relat, etc. M'aturo aquí. Preguntes, crítiques, objeccions...